Doncs tornem amb tots vosaltres a fer una entrevista després del partit amb l'Abdul Tariq, el jugador del Costa Daurada, el jove jugador del Costa. Abdul, com ha anat aquest primer partit, aquesta semifinal? Aquest partit ha anat bé, però ha costat una mica marcar i de defensa. I ara esteu classificats per la gran final contra el potent equip del Lunes Global Bàsquet. Quines són les expectatives? Guanyar. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies, Abdul, i ens veiem a la gran final a partir de les 12:30 a 1. Perfecte. Moltes gràcies. Hola de nou, benvinguts a la gran final d'aquesta primera edició de la Lliga Catalana de Bàsquet amb cadira de rodes, modalitat 3x3, en directe des del pavelló municipal d'esports de Cardedeu, la localitat que acull aquesta fase final. Hem pogut veure ja tots els partits de les semifinals, també el partit pel tercer i quart lloc, també partits de la fase de consolació, quan en aquests moments comença la gran final entre els dos millors equips d'aquesta primera edició, els dos equips més competitius. Atenció ara als primers instants del partit, un partit que comença per part del Costa amb el Hatim Omari, el Gerai Vendrell i l'Abdul Tariq. Primera falta personal, oportunitat pel Gerai per anotar el primer punt del partit. Rafa Benítez, Maria Eras i l'Alejandro Vaca per part de Lunes Global Bàsquet. Llançament del Gerai, no anota, rebot pel Rafa Benítez. Recordar-vos que podeu votar a través del nostre canal d'Instagram els MVPs d'aquesta primera edició, tant de puntuació baixa com de puntuació alta. I evidentment per aquesta gran final ens acompanyen per fer els comentaris tècnics, per una part l'Oriol Gornés, àrbitre de bàsquet en cadira de rodes nacional, i també la jugadora Lara Arenós, jugadora del segon equip del Conquedem. Oriol, ràpidament, per la gent que s'està veient o que vegi el partit més endavant d'aquest partit de bàsquet 3x3, que varia lleugerament les regles respecte al bàsquet de cadira de rodes convencional. Ràpidament, quines són les regles més importants a seguir? Les regles més importants, la diferència seria la possessió de cada jugada, serien 12 segons de 24, el valor de les cistelles, és un punt cada cistella i a 6,75 serien 2 punts, i després una mica, després de cada fora de banda, una cistella o una falta que no sigui acció de tir, es fa un check ball, es dona la pilota a l'equip que ataca, li dona al contrincant i després es torna a sacar normalment. Això seria el més bàsic de diferència respecte al 5x5. Moltíssimes gràcies, Oriol. Primers compassos de partit. Lara, hem vist ja la primera cistella. Han estat els dos equips més competitius durant tota la competició, oi? Sí, són els dos equips més competitius, tenen jugadors bons, tenen alguna jugadora que està en dinàmica de selecció nacional i altres jugadors també amb dinàmica de selecció catalana. Molt competitius, tots que entrenen forts, són equips forts, i a veure si, bueno, jo crec que és una final bastant ajustada, a veure qui guanya. Doncs primers compassos de final, anota ara l'Abdul per fer l'empat del Costa Daurada. Llançament exterior, atenció de Maria. Sí. No anota la jugadora de Lunes Global Bàsquet, 8 minuts 14 segons. Lara, tu a més, a part de jugar aquesta primera edició de la Lliga Catalana amb el segon equip del Conquedem, també jugues Lliga Catalana amb el bàsquet 5x5 amb el Conquedem, Lliga Nacional amb el Girona. Quina valoració fas ràpidament de la vostra participació en aquesta primera edició de la Lliga Catalana? Jo crec que ha sigut una molt bona oportunitat per tots els equips poder jugar el 3x3. Al final són partits molt més dinàmics, molt més intensos que el 5x5, donen l'oportunitat a molts més jugadors a tenir minuts dins de pista i a practicar el bàsquet en cadira, que a vegades jugant un 5x5 és molt més difícil que tots els jugadors tinguin suficients minuts. Doncs de moment guanya el Costa 2-1, temps mort demanat per la Maria pel Lunes Global Bàsquet, 7 minuts 41 segons, primers instants d'aquesta gran final. Recordar-vos que podeu veure
i recuperar tots els nostres partits al canal de YouTube de la Federació. Instruccions entre els jugadors de l'UNES Global Basket, també per part del Costa. En una jornada amb molta participació de públic, molta participació dels equips en aquesta jornada final. 7 minuts 41 segons. A punt de reanudar-se la gran final d'aquesta primera edició de la Lliga Catalana de Bàsquet en cadira de rodes. Possessió ara pel Costa, 2-1 en el marcador. Gerai Vendrell. Gerai, bona jugada del Costa, oportunitat ara d'anotar i anota Gerai Vendrell pel Costa, 3-1 en el marcador. Atenció al parcial de 3-0 del Costa. Maria. Llançament exterior de Maria. Finalitza la possessió. Atenció ara al Costa, amb oportunitat d'ampliar les diferències en el marcador. Votacions obertes per escollir els MVPs d'aquesta primera edició de la Lliga Catalana. Ara hem vist ara falta personal, que ha xiulat ara exactament, Oriol? Bàsicament amb el carro a sota empuja el jugador i llavors és una falta personal perquè el desplaça cap enrere amb una posició clara de tir. I a més en aquesta modalitat les faltes personals no són de jugadors sinó que també són en conjunt d'un equip, no? Correcte. Són d'equip, a partir de setena serien 2 tirs lliures, un tir lliure, i llavors això, la diferència és aquesta i si no és un checkball i com a bàsquet. Doncs moltes gràcies Oriol, 6 minuts 55 segons, 3-1 en el marcador. Hatim Omari conduint la pilota, bona combinació ara amb el Gerai, Gerai sota cistella i anota Gerai Vendrell. Ara un parcial de 4-0 a favor del Costa després de la primera cistella de l'UNES, el Costa dominant ara el partit. Sí, jo crec que el Costa és l'equip més competitiu i que té moltes possibilitats de guanyar aquesta Lliga 3x3. És un equip que entrena fort i que saben el que fan, jugant molt en equip i jo crec que tenen totes les possibilitats de jugar també de cap. Són llestos dins de la pista i això es nota. Doncs de moment 5-1 en el marcador, Gerai agafant el reboig i finalment anotant. Atenció, diferència de més 5 punts a falta de 5:50 per arribar al final d'aquesta Lliga Catalana. No pot anotar Rafa Benítez. Hatim Omari. Gerai Vendrell, de nou combinació entre els dos jugadors. La nota de nou al jove jugador del Costa. Maria. Atenció ara al Global, un Global que ha jugat molt bé el primer partit, la semifinal, però que ara s'hi està costant davant d'un equip competitiu, com molt bé diu la Lara, del Costa. 7-1 en el marcador, 5 minuts, Rafa ara. Falta personal del Gerai. Llançament de tir lliure pel Rafa Benítez. I no tots els dies tenim l'oportunitat d'estar amb una jugadora que juga a la Lliga Nacional. Lara, com està sent l'experiència amb el Girona de jugar a la Lliga Nacional? Bueno, amb el Girona malauradament no vam arribar a fase d'ascens, ens vam quedar en la fase regular. També és veritat que vam tenir diverses baixes a principi de temporada de jugadors, penso que importants, però bueno, esperem poder jugar molt més la temporada que ve i a veure si podem tornar a fitxar alguna peça important i arribar una mica més lluny. Però bueno, els entrenos no paren, seguim allà entrenant. Això es tracta, a veure si el bàsquet en cadira de rodes català a nivell nacional pot donar-nos algunes alegries. Ara
7-2 en el marcador, falta personal del Jatim pel Costa, 4 minuts 40 segons. Aquests partits, Lara, 10 minuts, ràpids, trepidants, són intensos físicament, oi? Sí, són molt intensos, has d'estar molt atent també, el joc va molt ràpid, llavors està sempre molt atent i hi ha molts cops que la pilota no para i són 12 segons que passen molt ràpid i has d'estar, bueno, no pots parar perquè és molt intens i passen molt ràpid. Exacte, partits dinàmics, partits ràpids, ara veiem la notació de Maria Eras, atenció, 7-3 en el marcador, 4 minuts 18 segons, Gerai n'anota, atenció a aquest rebot, atenció a l'atacs importants ara pel Global Bàsquet, atacs ara l'ara que si vol arribar al final del partit amb opcions per guanyar han d'anar anotant atac darrere atac. Sí, ara a l'UNES si volen guanyar han d'intentar buscar les cistelles fàcils i anotar i fer una defensa forta sobretot. Vull dir, no hi ha un bon atac sense una bona defensa, llavors s'han de també centrar molt en la defensa i parar cadira del Costa. Ara hi ha hagut falta personal del Jatim, el jugador del Costa, torna a la posició pel UNES Global Bàsquet, oportunitat ara per retallar diferències en el marcador. Maria Rafa no anota, ara el jugador de l'UNES. Torna a la possessió, falta personal a la Maria, 3 minuts 37 segons, 7-3 en el marcador. Instants finals de partit, instants finals de Lliga Catalana i instants finals. Falta personal, ara es nota, Oriol, la intensitat de la final amb aquestes faltes personals. Sí, estan lluitant al màxim i aquesta acció, per exemple, l'acompanya ha pitat una falta en què hi ha un contacte a la roda, per aixecar la roda darrere, per suportar falta en atac, ben assenyalada. Atenció a l'oportunitat per la Maria, anotar, i anota Maria, anota, atenció, 7-4 en el marcador, retallant diferències l'UNES davant del Costa, Gerai que ha de llançar, compta ara el Rafa, Maria, ha de llançar Maria de lluny, no anota, 7-4, 2 minuts 50 segons. Dos minuts 40 segons, recupera Maria cap a Rafa Benítez. Llàstima ara la recepció, la dolenta recepció del jugador del UNES Global Bàsquet. 2 minuts 38 segons. Set a 4. Es reanuda ara la gran final d'aquesta Lliga Catalana de Bàsquet en cadira de les 3x3. Gerai, atenció ara. Bon rebot ara pel Jatim, no pot anotar, atenció ara. Oportunitat pel Global UNES Global Bàsquet de retallar diferències en el marcador. Atenció ara. Bona defensa ara del Gerai. Dos minuts 13 segons. Jatim Omari que posarà la pilota en joc. Ara es reanuda el partit. 2 minuts. 3 d'avantatge pel Costa. Davant l'UNES Global Bàsquet. Gerai, bona defensa ara de l'UNES. Bona defensa ara del Rafa. Torna la possessió ara pel Costa. 7-4 en el marcador.
Hatim Omari dirigint l'atac de l'equip de Reus. Gerai sota cistella, no anota. Maria agafa el rebot. 1 minut 48 segons, 7-4 en el marcador. Atenció, atac ara important per tallar diferències i arribar al final del partit amb opcions de guanyar per l'Unes. Dèiem que ara ha d'anotar en cada atac si volen arribar amb opcions per guanyar. Sí, ara l'Unes hauria d'atacar hauria de marcar en cada atac. El que passa que veig que no estan suficientment concentrats a veure si fan bons passes, i amb bons passes i amb una bona defensa podrien tenir opcions. El que passa que veig que el Costa és bastant més superior, aquí haurien d'estar lluitant el rebot, cosa que no han fet gaire, però a veure si amb el minut i mig que queda poden fer alguna coseta i com a mínim rebaixar la diferència en el marcador. 8-4, llançament ara. T'han fet cas, Lara, ja nota Maria, 8-5 en el marcador, 3 de diferència, entrem en el darrer minut de Lliga Catalana, d'aquesta primera edició de Lliga Catalana 3x3, darrer minut d'aquesta gran final, darrers moments per votar els millors jugadors, MVPs, de puntuació baixa i puntuació alta d'aquesta competició, d'aquesta Lliga Catalana 3x3, 8-5 en el marcador, 50 segons. Atenció al llançament exterior del Gerai, bon rebot ara per l'Abdul, no anota, Alejandro que agafa finalment el rebot, Rafa Benítez, Maria, busca el llançament ara, s'espera a Maria Gados, no anota, 30 segons, 8-5 en el marcador, Gerai, 5 segons de possessió, bona passada per Abdul, anota, bon rebot ara el jove jugador del Costa, no anota, sota cistella Hatim, darrers segons, 13 segons, sota cistella el jugador del Costa no anota, agafant el rebot, 5 segons, 4, 3, atenció, no anotarà finalment. Finalment no anota el Costa, que guanya aquesta Lliga Catalana per 8-5 davant del Unes Global Bàsquet. Oriol, Lara, moltíssimes gràcies per la vostra presència i posem punt i final a aquestes retransmissions d'aquesta primera edició de la Lliga Catalana de Bàsquet en cadira de rodes que hem estat oferint durant tot aquest matí a Cardedeu. Moltíssimes gràcies i fins la propera. Started as a whisper, message from a new world.